nit vaig tindre un malson. Entrava a una sala de projecció buida. A l'escenari imatges vertiginoses passaven una rere l'altra. Vaig seure. De sobte es van superposar alhora moltes sensacions. Silenci. Obscuritat. Tic-tac. Eixe soroll, el ritme, colpejava amb força sobre mi. La por i l'angoixa m'ofegava com si s'esgotara el temps. Vaig sentir el tic-tac de les manilles d'un univers que avança amb dificultat. Vaig sentir com si tingués a les mans el rellotge de l'apocalipsi i no pogués parar-lo. Vaig sentir angoixa, impotència, convulsió, desgast. Vaig sentir que el temps expirava i havia de recuperar les hores perdudes per a un món que em necessita. Aquelles imatges del malson inundaven la meva consciència i vaig adonar-me'n de la meva empremta al món, del crit ofegat d'un present esgotat. Aleshores vaig decidir aturar-me. Silenci.